La cursa de la dona ha celebrat aquest diumenge al Parc dels Catalans la seva 6a edició amb un 20% més de participants que l'any passat. Un total de 2.700 persones han fet un recorregut de 5 quilòmetres passant per la Rambla de Gara i l'Avinguda 22 de juliol i finalitzant al mateix punt de partida. Pensem que és una cursa ja totalment consolidada, és un referent a nivell de Catalunya. Aquest any estem parlant de prop de 3.000 persones, per tant això vol dir un 20% més que altres edicions i per tant una cursa totalment consolidada i que els terrassencs i les terrassenques sobretot s'han fet seva. No són protagonistes habitualment, no? Llavors que avui Terrassa posi, no, en clau d'excel·lència aquesta cursa que és per les dones i sobretot les dones són les protagonistes, no? Doncs és una situació molt interessant per Terrassa i per les dones, que és per el que es fa. Una iniciativa impulsada per la Mitja Marató que ha comptat amb més de 100 voluntaris que han fet possible la cursa de la dona d'aquest 2019. Un èxit rotund pels organitzadors. Estem orgullosos i l'any que ve, si creixem un 20% més, doncs ens necessitarem a 4.000 dones. No? Per tant, això és formidable. I entenc doncs, que com una qüestió social, solidària i esportiva, compleix les nostres fites en quant a concepció de l'organització. Un any més aquesta cursa ha tingut la seva vessant solidària i la recaptació anirà destinada a un Colliga Terrassa, un esdeveniment reivindicatiu i festiu amb la dona com a principal protagonista que ha comptat amb moltes persones que s'han apropat per donar ànims a les participants fins l'arribada a la meta. Orgullosíssima de l'ambient, de totes les dones que s'han inscrit, perquè crec que és molt rellevant per tota la societat que tantes dones s'inscriguin a un event així. I realment que m'he notat bastant bé i tot i que em passaven una mica les cames, ja et dic, amb el suport del públic i tot, és que ni ho notes, tires endavant i molt contenta, la veritat. A l'acabar la cursa s'han fet l'entrega de premis i les persones que s'han quedat al Parc dels Catalans han pogut gaudir de menjar, begudes, regals i una classe de zumba.